La diputada de Turisme, Pilar Moncho, ha presentat en l'edifici Vélez Events de la Marina de València la nova plataforma digital del projecte del Tros al Plat. Una nova web que busca consolidar en la societat el model d'aquest moviment turístic i gastronòmic basat en la construcció d'una cadena de valor des del cultiu dels productes autòctons, la comercialització en mercats de proximitat i l'elaboració de plats a la valenciana. Bueno, és la presentació de la web del Tros al Plat. Sabeu quina és la filosofia del Tros al Plat, que és la promoció del territori envers a un producte gastronòmic, i pensàvem que li faltava aquesta peça, no? El canalitzar tots els afluents, tots aquests afluents que venen col·laborant en aquesta filosofia i en aquest producte turístic, faltava com algo que canalitzara, no? Algo que es fera confluir en un lloc, en un mateix lloc. I pensàrem que la web era el canal apropiat, no? Per a més que ho coneguera tot el món. Què contenia quan vas acabar aquesta web? Bueno, pues és una sorpresa. Jo de veritat que no l'he vist encara, perquè a mi solen sorprendre'm certes vegades en aquestes presentacions. No és un producte, sabeu que del Tros al Plat nasqué a la Diputació de València o al seu del Patronat de Turisme, però no volem que siga en exclusiu nostre, sinó que siga transversal, que siga de tots els actors que participen i que siga de més administracions que la Diputació, com la Generalitat Valenciana, l'Ajuntament de València, i per tant tots així som avui protagonistes, no? La filosofia no és propietat de ningú, sinó dels valencians, i això és el que anem a vendre. Caminen junts, turisme i gastronomia, la nostra comunitat? És la pata fonamental del nostre turisme. Molta gent ve ja perquè li agrada menjar a València. I no parla de València com a València capital, sinó València com a territori valencià, on tots tenim una manera de viure i de menjar diferent a la resta, i singular a la resta del món. Des del primer moment i segueix sent vàlid el nostre eslògan, que és el camí més curt a la felicitat. Gràcies, Pilar Moncho, per recolzar des del minut 1 i tindre una cosa tan ben parida com del Tros al Plat, perquè no hi ha res més gratificant que treballar amb els productors, que treballar amb el producte, i damunt, si el pots gaudir i disfrutar com fem nosaltres quan fem del Tros al Plat, molt millor. Així que moltes gràcies, Pilar. Estem així per presentar-vos una web, diràs. Home, de webs ja, escolta, ja anem bé, no? Sí, però és important aquesta web, primera, perquè vos explicarem també cap a on va del Tros al Plat, no es queda en allò que heu vist públicament, però després perquè les webs que ensenyen les coses, doncs també, les webs que ajuden a que les coses milloren i tinguin un desenvolupament, estan millor. I estan millor perquè són de veritat. Ha arribat el moment, la necessitat de tota la informació, de totes les accions, de tots els projectes, d'aquestes activitats que hem fet tant dins del territori com fora, estiguen a l'abast no per a ser vistes, més bé per a ser treballades. D'això ens en parlarà ara després el director del Patronat de Turisme, Evarist Caselles. I el que volia ensenyar-vos és la web, evidentment. Aquesta web és una web senzilla, és una web que de seguida es veu de què va, en la qual hi ha una sèrie de preguntes. Aquestes preguntes sempre han sigut el motor a partir del qual nosaltres intentem treballar en això que s'anomena del Tros al Plat. La primera pregunta és què fem nosaltres, no? I el que fem entrarà, perquè aquestes coses estan així. El primer que veieu és una fotografia d'un dels grans esdeveniments, no? del Tros al Plat a la Fresca, que vam fer just així davant en aquesta plaça, i que tant de ressò va tindre. Ressò perquè al final el que parla del Tros al Plat és del producte i del productor, no ressò en l'esdeveniment en si, que al final és un mitjà per arribar a molta gent i per a que se'ns conega. No se'ns conega a nosaltres, sinó es coneguen aquests productors i aquests productes dels que parla del Tros al Plat, que així són quatre, com veieu. Es veuen, sí, es veuen bé, són sempre ampliables, perquè del Tros al Plat, si alguna cosa té, és que és una activitat que es fa entre tots. Tots vosaltres que esteu ací, tots els productors que també ens acompanyen i després veureu, i molts més, tots els cuiners que hem tingut el plaer de rebre en l'activitat del Tros al Plat, és a dir, aquests objectius són singularitzar el valor d'un producte agropecuari de proximitat. Evidentment, tots sabem de què estem parlant. Valorar el sistema de comercialització que fa possible l'abast del productor al consumidor final.
vincular l'excel·lència, és una paraula important, no es podia posar en més negreta en la web perquè ja està en negreta, però l'excel·lència de la nostra gastronomia amb el producte i el territori on es produeix. Eixe punt 3 seria el naixement de l'activitat del tros al plat. I 4, difondre el valor de la nostra cuina des de l'essència dels productes agroalimentaris produïts en el nostre territori. Al final, productor, producte i el gran públic. Tot amb una activitat turística. Turisme entès com acollença, que dirien els italians, entès com una manera d'acollir que ens fa diferents. No es fa millors, no es fa pitjors, es fa diferents. Una manera valenciana, sempre diem que això és el camí valencià també cap a aquesta felicitat. En la web trobarem més explicacions de quines són les característiques d'aixòs productes de proximitat, què es fa, quines són les característiques que també encara estem intentant esbrinar d'això que seria la nostra gastronomia. Quines són aquestes xicotetes partícules que ens diferencien a l'hora de tractar el nostre convidat, a l'hora de tractar el producte, què fan els nostres xefs amb aquest producte, totes aquestes coses. El que farem a banda de tindre-ho així no està tot penjat, és a dir, la web és una web que en si mateixa no està tancada, és una web que es té a complir amb moltes més coses, amb moltes més projeccions, amb moltes més activitats. D'aquestes activitats i de les tres parts de les que es composa el projecte ara mateix del tros al plat, he dit abans que de seguida vindrà Evarist a contar-ho. Si voleu, tenim una de les darreres del tros al plat, que ha sigut dintre de l'organització de la exposició de Toni Miró així en la base, en el que era l'antiga base de la Línia, ara la base i punt, perquè del tros al plat no són grans esdeveniments només, són aunar cultura, creadors, artistes, xefs, amb allò que nosaltres mengem i que nosaltres som. I me porten una botelleta d'aigua perquè igual m'han notat que tenia una miqueta de set. No, gràcies. El que tindreu així dins és, podeu veure els resums d'eixos actes que s'han anat fent. Per exemple, tenim així un que es va fer a Godella, preciós. A veure si entrem així en un altre. El que veureu són tot el producte audiovisual que s'ha fet. És veritat que en el primer del tros al plat que varen fer, que el varen fer així, que el varen fer en este mateix hall, es va presentar, per exemple, un dels objectius que tenia ja del tros al plat, que era unir eixos creadors que no tenen en principi res que veure amb el producte, que no són creadors gastronòmics, sinó que en aquest cas era un creador de cinema, per a tractar de, amb el producte i amb el productor, fer un producte audiovisual que ens donarà a conèixer des del sentiment i des de l'emoció. I en aquest cas vàrem tindre una pel·lícula que va ser una proposta molt complicada que se li va fer a Carles Xiner, en la que tenia que aunar els productes que eren el peix blau, que era la cirera i que era l'arròs. I amb això va fer una pel·lícula meravellosa que m'agradaria que nosaltres vegérem, és molt curteta, són 3 minuts i pico, que m'agradaria que tornàrem a veure i vegérem quin és l'esperit d'això del tros al plat. Per favor, pensa un lloc. I saw your call yesterday. And tonight I had a weird dream. When I woke up, I had forgotten it. Then I went down to the corner shop. Cherries had just been delivered. I bought a bunch with it even. While climbing up the stairs, everything came back to my mind. How's weather in Colonia? It's always raining here. Que la pel·lícula és meravellosa i el que ens dona un poc és allò que és el projecte, aunar creadors a partir de, per exemple, de l'arròs, de les cireres i del peix blau, es pot fer una història meravellosa i que algú ens conega des de la nostra essència. I d'això també va del tros al plat,
de que al final, a partir dels nostres productes, d'allò que en un mercat d'Oslo que dèiem una vegada, algú compra un producte valencià, siga el que siga aquest producte, s'endú una part del nostre ser. I això és un convidar a la gent també a que ens visite, per a que conega el que fem i com ho fem. A partir d'això, ara deixem això i vos convide a escoltar a Evarist Caselles, director del Patronat de Turisme, que ens contarà un poc cap a on va ara mateix del tros al plat. Moltes gràcies per vindre, perquè sé que a més avui era un dia en el que tot el món havia pensat fer coses. I bueno, nosaltres ja feia temps que teníem gana de fer aquesta presentació, perquè pensàvem que corresponia fer una aposta de llarg d'una activitat que va començar ara fa exactament això, fa 2 anys, amb la iniciativa de la Mujefa, de Pilar, que Pilar Moncho, la diputada, que va pensar que teníem que llançar una proposta que siguera molt més ampla que exclusivament el nostre despatx, que moguera a tots els agents que tenen que veure en el nostre territori i que els implicarem a tots, i això va ser un poc l'encomana. No? D'aquesta iniciativa va eixir una gran família, que crec que en som uns quants ja els que portem Beguem-nos, i que aquesta gran família, uns han aportat el nom, els altres han aportat la gana, els altres han aportat la il·lusió, i jo crec que tots han aportat moltíssimes coses, no?, a aquest projecte que fins i tot ja li denominem moviment. No? És un moviment perquè pensem que darrere d'un moviment hi ha una revolució, perquè nosaltres estem considerant que nosaltres el nostre negociat és el del turisme i estem pensant que la gent que ve a visitar-nos està buscant coses que són distintes. Per tant, hi ha un procés de canvi, hi ha un procés de revolució. I això és el que nosaltres pensem. Si hi ha algo que tingui interès en nosaltres o si hi ha algo que tinga molt d'interès en nosaltres, diuen els que saben, i així per lo menos ho compta moltes voltes Pilar, és nosaltres mateix. Nosaltres som el millor reclam per als forasters que venen a visitar-nos. Potser per això ens vam embolicar en aquest projecte que es deia El tros al plat, perquè pensem que allò de, que ja vos he contat, ho hem contat moltes voltes, no?, de forma conjunta, l'excel·lència de la nostra gastronomia, l'excel·lència dels nostres plats, és la que pot ser un gran reclam per a que vinguin a visitar-nos. Aquest reclam, afortunadament en el nostre cas, té molt a veure en els nostres paisatges, però sobretot en els nostres productes i en els nostres productors, pescaors, llauraors, gent que fa producte alimentici. No? Eixa activitat, aixos agents que arriben a la mà dels grans cuiners, que molts de vosaltres esteu, molts d'ells esteu ací, nosaltres ara, que gràcies a les vostres capacitats i a aixos productes aconseguiu l'excel·lència tan desitjada per a aixe reclam. No? Tanquem aixa equació o aixe cercle. Per això diem que és un moviment, no és una fira, no és un festival, és moltes més coses, és que estiguem tots junts. Bé, en aquests 2 primers anys el que hem fet ha sigut, si em permeteu, un poc desgavellat, però hem intentat unir, escoltar, parlar, allò que Lluís molt sovint diu, fer aquesta pluja fina d'escoltar a tots, de que ens escoltem tots, que vegem quines possibilitats tenim. Hem posat en aquesta primera fase públicament una primera relació d'activitats que estan vinculades amb això que heu vist, els grans esdeveniments o esdeveniments més íntims, no? Però hem tingut de tot un poc. Volíem fer ús d'un calendari de productes que es podien presentar davant de la cuina i a més ens ha servit també per a que ordenar els nostres pobles, els nostres municipis, i això és un poc la iniciativa almenys de l'origen, no?, del Patronat de Turisme, que ordenar que no només val tindre un producte d'aliment, sinó el que tenim que aconseguir és que aquest producte tinga la singularitat i tinga la voluntat de ser excel·lent i que pugui estar fora dels nostres territoris com un reclam. Efectivament, hem fet que tot aquest material, que tot aquest ímpetu, des del nostre negociat, l'hem portat
als mercats del turisme, hem estat a Roma, hem estat a Amsterdam, estarem en altres llocs, comptant que efectivament allò que estan visualitzant o que tenen interès pot arribar a ser el que es troben així, no? Que és el que realment estan buscant. Per tant, allò que parlava Ximo abans, aquesta primera part que ha sigut oberta, no? En la que hem estat fent molt de soroll, manejant-nos molt per les xarxes, per els camins, per tots aquells restaurants o camps o cooperatives o llotges o mercats, tot això ha tingut com a conseqüència un breu espai de reflexió que ha sigut la segona fase, si ens permetiu, que ens ha permès, o que és en la que encara ens trobem en el patronat, ens ha permès sentar-nos per a buscar això, un pal de paller, que seria la pàgina web que ha presentat, que bueno, està bé, és una ferramenta, la millorarem segurament, segur que la millorarem, però volem que servisca com una eina per a tots aquells que estan implicats en este negoci. Aquesta segona fase de reflexió ens ha portat a punts tan interessants i a discussions, jo crec que entre molta gent molt distinta. Jo vull recordar algunes d'elles, no? que no són nostres, que nosaltres l'únic que fem és ordenar-les. No? Quan el senyor Josep Pla li conta al senyor Fuster que està molt bé, que el seu país, aquell del nord, és molt ric en gastronomia i tenen aquelles històries tan interessants, però que el nostre país, el que vivim ací, els dels valencians, aquestes terres valencianes, és molt més vell perquè és ric, perquè està ple de productes, perquè té una sèrie de condicions que permeten que això puga produir-se aquestes carxofetes que hem menjat o aquests peixos que tenim o aquesta tomaca o aquests productes que no vos he descomptat. Ens feia falta també en aquestes discussions pegar-li voltes a què està passant en el comerç, perquè el comerç ens té que lligar o tindre aquest concepte tradicional que hem tingut els valencians de com el comerç vincula els processos de producció amb els processos d'explotació, com feu els cuiners. No? I hem tingut discussions i xerrades i hem estat treballant el tema amb distints grups i segments de la comercialització i pensem que ens pot donar molt de sí. No? I finalment, jo penso que el que hem intentat fer és, des de la perspectiva de la honestitat, treballar en aquesta hospitalitat que estem parlant, no? Que és el lema que des dels agents que estem treballant en turisme estem portant endavant. Hem volgut treballar amb la gent de distintes institucions, cada volta en som més, en aquests moments probablement estiguem per damunt de 300 institucions o persones que estem implicades en aquest projecte. Un exemple és el que vegueu ara, no? Que és de la càtedra Terra Ciutadana de la Universitat Politècnica, o estem treballant en la Universitat d'Alacant en la càtedra del Sabor, o estem treballant en el grau d'ací, en distintes escoles. Estem intentant involucrar a tots aquells que tenen alguna cosa a dir per a poder arribar, i això és un poc el que vos volíem contar avui, a una tercera fase, que serà la fase que pretenem que siga novament oberta, en la que ens agradaria, i almenys això és el que pretendríem després de tota la feina que hem fet, que aquesta iniciativa que vam arrencar des del patronat no es quedara en el patronat, anar implicant i, com diuen al meu poble, embolicant a tots els que teniu que veure en este corrent, en este moviment, i que poguera consolidar-se d'una manera permanent i que anara creixent en funció de les necessitats que cadascú tinga. Aquest nou camí que estem començant necessitava d'un punt de reflexió, que ha sigut aquest segon que hem dit, que hem necessitat parar, fer la pàgina web, fer moltes converses amb tots vosaltres, jo crec que n'hem tingut moltes, planejar projectes futurs des del patronat o des de fora del patronat, amb la intenció de que aquesta iniciativa que nosaltres hem tingut permaneixca en el temps, creixca i sobretot compliqui a tots els que esteu involucrats o en interès de fer de la gastronomia valenciana un dels millors reclams per als valencians i per als forasters. I que siga efectivament doncs, això que estem parlant, no?
un gran i bonic camí que va a la felicitat. Simplement és això, vos agraeix moltíssim que hàgiu vingut, espero que gasteu la pàgina web i dins del mateix ambient del Tros al Plat ara podeu gaudir de, bueno, una picaeta i uns gotes de vi que estan a l'abast de tots vosaltres i continuem xerrant. Moltes gràcies per haver vingut. La presentació va comptar amb la presència i el suport de nombroses associacions i organitzacions relacionades amb el món de la gastronomia.